Això és de pell fina, un espai per escoltar en profunditat i mirar el món amb més consciència. Imagina que, per descobrir els secrets més profuns de l'univers, l'única opció fos infiltrar-te en un monasteri hiperremot. I allà, doncs, jurar lleialtat eterna a una germandat supertancada. Absorbir tot el seu coneixement mil·lenari i llavors, pam, fugir de nit, trencant absolutament tots els vots sense cap mena de remordiment. Déu-n'hi-do, quina imatge! Sona a robatori corporatiu o una novel·la d'espies, oi? Doncs benvinguts a l'estratègia real d'un dels grups de recerca més fascinants del segle XX. Avui fem una immersió profunda en la figura de G.J. Gurdjieff i el seu misteriós i molt sovint incomprès quart camí. És una entrada molt contundent, però crec que és absolutament necessària per entendre la magnitud d'aquesta figura. Vull dir, ens ajuda a trencar els esquemes preconcebuts? Clar? Perquè pensem en la imatge clàssica que tenim d'un mestre espiritual. Sempre ens imaginem algun habitant en una cova o passejant tranquil·lament per un ashram silenciós. Un senyor amb túnica i cara de pau, sí. Exacte. Però la imatge que defineix Gurdjieff al final de la seva vida és radicalment oposada. Ens hem de situar a París just després de la Segona Guerra Mundial. A ell acaba de tancar el seu propi institut, l'emblemàtic Priorat. Que era com el projecte de la seva vida, oi? Sí, aquella gran il·lusió de tenir una escola permanent a Occident, amb els seus jardins, aules pautades, tot allò s'ha esvaït completament. I a veure, qualsevol altra persona, arribada a aquest punt, s'hauria retirat a escriure les seves memòries en pau, al camp, potser. Però què fa ell? S'instal·la al Cafè de la Pall, just al bell mig d'una de les ciutats més sorolloses i caòtiques d'Europa. Totalment. Es passa el dia escrivint incansablement a les taules d'un cafè ple de fum, amb els cambrers cridant, els plats repicant, vull dir, un tràfic constant, i allà mateix continua composant música amb el Thomas de Harman, coreografia moviments per a grups petits. I el més revelador de tot això, i això és clau, és que no ho feia perquè no pogués pegar-se un despatx silenciós. No? No. Aquest caos era completament deliberat. El soroll, les interrupcions constants, la fricció de la vida real... Tot això no era cap obstacle per al seu treball. Era, de fet, el material mateix amb què treballava. És clar, utilitzava el caos com a combustible, i crec que aquest és exactament el cor del que volem explorar en l'anàlisi d'avui. La qüestió fonamental que planteja el quart camí és: com pot una persona que està immersa en la bogeria d'aquest món modern, algú amb factures per pagar i una feina estressant, assolir un desenvolupament interior real? Aquesta és la gran pregunta. Com despertar la consciència sense haver de fugir de la societat a un entorn artificialment perfecte? Però, a veure, per entendre la genialitat d'aquesta proposta moderna, primer hem de tenir molt clar contra què reacciona. Si mirem la història, totes les grans tradicions, budisme, cristianisme primitiu, sufisme, busquen el mateix, que és la unitat de l'ésser humà. Sí, volen connectar l'individu amb una realitat superior. Però el problema és la logística de com ho han intentat fer fins ara. Han dividit l'ésser humà en 3 rutes que estan completament separades. Així és. Històricament, aquest intent d'assolir la unitat s'ha canalitzat a través del que Gurdjieff anomena els 3 camins tradicionals. I el primer d'ells és el camí del fakir. El fakir, d'acord. Aquest se centra gairebé de manera exclusiva en el cos físic per forjar una voluntat de ferro. Pensem en aquells ascetes que suporten un dolor extrem, jejunis interminables o que mantenen postures físiques impossibles durant anys. O sigui, el domini absolut de la carn a base de castig i patiment. Exacte. L'esforç recau exclusivament en dominar la matèria. Llavors el segon és el camí del monge, que se centra fonamentalment en les emocions. I aquest com funciona? És la via de la fe absoluta, el sacrifici religiós, pregar constantment i tenir una devoció incondicional. Aquí l'intel·lecte i el cos queden completament en un segon pla. Tot és intensitat del sentiment. Clar, ho aposten tot a l'emoció. Sí. I finalment, el tercer és el camí del yogi.
que treballa gairebé exclusivament a través de la ment. L'intel·lecte, l'estudi superprofund i una concentració extrema per comprendre l'univers. Però aquí hi ha un problema logístic i pràctic enorme per a qualsevol persona normal. Totes aquestes tres vies clàssiques exigeixen un aïllament absolut del món exterior. Total. Estem parlant d'anar a tancar-se a un monasteri inaccessible al món Athos o retirar-se a un temple al Tibet. Has de deixar-ho tot enrere des del minut 1. És un compromís radical. És com si algú et digués que l'única manera de posar-te en forma és seguir una dieta tan extrema que t'obliga a abandonar la família, deixar la teva carrera, mudar-te a una cova i menjar només arrels durant 20 anys. Per a la immensa majoria de nosaltres, això és inviable. Completament inviable avui en dia. I a més, hi ha un risc afegit que jo trobo que fa feredat. Si quan comences no saps pràcticament res sobre tu mateix, com saps quin dels tres camins és el correcte per a tu? Et pots passar mitja vida atrapada en la via equivocada. I aquesta és la qüestió. El que resulta fascinant d'això és que l'aïllament ha esdevingut un luxe que ja no ens podem permetre. I Gurdjieff s'adona que la nostra situació seria completament desesperada si no hi hagués una altra opció. I aquí és on introdueix la seva solució, el quart camí. El famós quart camí. Exacte. Aquest mètode no requereix retirar-se del món en absolut. Però clar, la seva naturalesa és molt esmunyadissa perquè no té institucions. No hi ha catedrals ni ashrams amb un cartell a la porta. Apareix i desapareix orgànicament. Sí, sota les seves pròpies lleis i liderat per persones que entenen la necessitat d'aquell moment específic. Però espera, si no hi ha monestirs ni formularis d'inscripció, com s'hi accedeix a la pràctica? Jo m'imagino algú escoltant això des de la seva oficina, superestressat, dient «Molt bé, em quedo a la feina. Com aplico aquest camí dilluns al matí?» És que aquesta és la clau de volta de tot el sistema. La gent hi arriba per pura insatisfacció. S'adonen que desenvolupar només una part d'un mateix crea monstres. Monstres? En quin sentit? Clar, vull dir que si només cultives la ment, et perds en teories fredes. Si només vius d'emocions, ets víctima d'una fe cega i et manipulen fàcilment. I si només castigues el cos, la teva ment continua sent un caos. Totalment lògic. El quart camí exigeix treballar els tres centres, cos, emoció i ment, alhora. I com ho fas a l'oficina? Doncs utilitzant la fricció de la vida quotidiana com a combustible. D'acord, posa'm un exemple. Imagina que el teu cap et crida injustament, o algú se't creua de males maneres en un embús. La reacció normal és deixar-se endur per la ira, però el mètode consisteix a utilitzar aquest instant precís per observar-te. Notes com es tensa la mandíbula, que seria el cos, com s'accelera l'enu i el pit d'emoció i quins insults penses, que seria la ment. Tota la vegada. No fuges cap a un lloc zen, utilitzes l'atenció per despertar. El món real és el teu gimnàs. M'encanta aquesta idea. Converteix cada molèstia diària en entrenament. Però clar, i aquí és on la cosa es posa realment interessant. D'on van treure tota aquesta informació inicialment? Bona pregunta. Perquè si no hi ha biblioteques oficials, els mètodes que feia servir el grup original de Gurdjieff, els anomenats cercadors de la veritat, eren brutals. Aquí entrem en el terreny de l'acció directa. Ells van viatjar per l'Àsia Central i l'Orient Mitjà, durant dècades. I no precisament a fer turisme. Infiltraven els monasteris de les vies tradicionals més hermètiques. Juraven dedicació completa per ser acceptats. I un cop a dins, ho absorbien tot. Cants, postures, el que fos. S'ho empassaven tot, sí. I quan sentien que ja havien extrat tot el coneixement útil, tocaven el dos. Trencaven els seus juraments solemnes sense remordiments i marxaven. De fet, en textos de gent com John Bennett s'explica que agafaven idees sagades i les usaven per a coses que els creadors originals haurien considerat heretgia. Absolutament. Però jo aquí he de fer d'advocat del diable. Això sona a espionatge pur i dur. Robatori de propietat intel·lectual espiritual. Com es pot assolir un objectiu pur utilitzant la mentida i la traïció com a mètode? Això planteja una qüestió important i un dilema ètic molt fort, és clar. Però hem d'entendre la seva arquitectura mental. Operaven completament fora de la moralitat religiosa tradicional. Ja. Per a ells, l'objectiu suprem no era ser bons o pietosos segons les normes d'un monestir. L'objectiu innegociable era descobrir la veritat objectiva sobre l'ésser humà. O sigui, el fi justifica els mitjans.
Què veien en aquells llocs per donar-se el dret d'actuar així? Doncs veient institucions que agonitzaven, consideraven que aquestes tradicions estaven patint una calcificació brutal. El coneixement real, aquella espurna que podia despertar la gent, estava quedant enterrat sota tones de dogma. Burocràcia eclesiàstica i rituals buits. Exacte, rituals que ja ningú entenia. L'astúcia d'aquests cercadors era com una missió de rescat dins d'un edifici en flames. Si la sabies està a punt de cremar-se, mentir el porter per treure el tresor no és un crim, és una emergència. Hòstia, vist així adquireix una dimensió gairebé despiadada, però pràctica. Anaven a rescatar el codi font de la consciència humana abans que es perdés. La famosa germandat Sarmung, que molts diuen que era la font última del quart camí. Sí, la germandat Sarmung. El terme en si ja és preciós. Ve del persa antic i significa abella. Abella. Sí, qui va de flor en flor recollint la mel pura de la saviesa i deixant enrere els pètals pansits del dogma. També s'ha traduït com els il·luminats. És una imatge superromàntica, com d'una societat secreta a les muntanyes nevades amb el manual del sentit de la vida. Però sent freds, hi ha un forat lògic insalvable aquí. A veure? Les fonts diuen que aquesta germandat suposadament portava funcionant ininterrompudament des del 2500 abans de Crist. Si això és cert, hi han tingut una seu durant 4.000 anys. Llavors no pot ser el quart camí. Hem dit que aquest camí no és permanent, que apareix i desapareix. Una organització de 4.000 anys és massa formal. Aquesta deducció és impecable i, de fet, ataca el cor del mite romàntic. Si els Sarmung van existir tant de temps, operaven sota les regles d'un dels 3 camins tradicionals, però no com el quart camí. Clar, no encaixa. Per això la resposta mai va estar guardada en un cofre per monjos immortals. Llavors, quina era la veritable tasca del quart camí? Ens ho expliquen amb una metàfora. La seva feina era construir una arca. Una arca, com la de Noé? En cert sentit, ens expliquen que qualsevol via de coneixement, com la de Buda o Jesús, comença amb un ensenyament viu, dissenyat per unificar l'individuà. Però tan bon punt el fundador mor... Ja m'ho imagino. La corrupció humana entra en joc. La gent es baralla pel poder. I el pitjor és que es perd la clau del significat intern. Es comença a transmetre de memòria. I el missatge viu es converteix en una escorça exotèrica. Pur dogma exterior, vaja. Exacte. Es torna un manual sobre què menjar o com vestir-se, però el mètode tècnic per a la transformació psicològica queda totalment oblidat. I si ho pensem bé, al voltant del segle XX, la humanitat estava a punt de patir un col·lapse. Més de 100 milions de morts en guerres, ciutats arrasades. L'arrel d'aquesta metàfora és brutal. A Gurdjieff li explicaven l'epopeia de Gilgamesh de petit, oi? Sí, el mite del gran diluvi sumeri. Doncs lligant fils. Què vol dir això? Aquests diluvis no són tempestes de pluja. Són moments en què la humanitat perd la raó i està a punt de destruir tot el coneixement. És com quan sents que l'ordinador farà figa i està a punt de petar. Quina por. Què fas? Doncs fas una còpia de seguretat en un disc dur d'emergència just abans que la placa base es cremi. El diluvi era la destrucció industrial moderna i aquesta arca que ell construïa era una còpia de seguretat de l'espírit humà. És una analogia meravellosa. I el resultat d'aquesta missió és tangible. Gràcies a l'arca van preservar el sentit esotèric de moltes històries que avui només llegim com a mites. Posa'm algun exemple d'això. Doncs el mite hindú del carruatge, o la història de Jesús curant l'home posseït per demonis. Ells van conservar l'explicació interna que els demonis són els nostres jos contradictoris. Sense ells, aquest valor pràctic s'hauria perdut sota el dogma modern. Déu-n'hi-do. Però clar, construir aquesta arca té un preu alt. I aquí arribem a la part que desmunta com entenem l'èxit. Què passa quan la tempesta amaina? Què li passa a l'arca quan el fundador mor? Aquesta és la clau. Arribem al final de la seva vida, al seu funeral el 1948. Qualsevol pensaria que l'objectiu ara és protegir el llegat, fer un imperi o una fundació sòlida. No. Això seria lògic en qualsevol empresa humana, però emergeix la llei més dura del quart camí. Després de la seva mort, apareixen les faccions.
els conservadors, que volen repetir-ho tot al peu de la lletra, els independents i els que buscaven la unitat com la gent de Salzman. Tots barrellats. Però la gran lliçó és que el quart camí no es pot preservar sense institucionalitzar-lo. I si s'institucionalitza, deixa de ser el quart camí. Degenera inevitablement. A veure, això em fa un curt-circuit mental. O sigui, va en contra de la pròpia naturalesa humana. Exigeix la seva pròpia destrucció quan l'objectiu s'ha complit? Si connectem això amb la perspectiva general, ens adonem que justament aquesta impermanència és la seva puresa. Si s'intenta allargar, deriva cap a un enfocament purament intel·lectual per debatre idees, o emocional amb adoració cega al mestre, o només de balls físics. I perd l'equilibri dels tres centres que comentàvem al principi. Exacte. A diferència dels làmels budistes o els papes que tenen regles per triar hereus, el quart camí no pot tenir un hereu físic triat. Apareixerà sol quan toqui. I la revelació final de tot plegat és que els cercadors de la veritat no van trobar la resposta amagada. No. No. A través de la seva recerca insubornable i la seva astúcia, es van convertir ells mateixos en el quart camí. Uau, això és molt fort. L'acció mateixa era la transformació. Exactament. I mentre anem tancant aquesta exploració, hem de ser honestos. Amb els anys, els ensenyaments originals s'han diluït en desenes de grups comercials. És el cicle inevitable que acabem de descriure. Sí, és una llàstima, però és així. I la reflexió final que n'extrec, per a qui ens escolta, és que el coneixement real i la unitat personal en aquest món caòtic no l'aconseguirem sent lleials a una institució estancada. Cal mantenir una actitud de recerca constant, tenir el coratge de mirar sota la superfície. Gurdjieff va pagar un preu brutal construint aquesta arca. I avui les inundacions continuen, potser necessitem nous cercadors. I estic d'acord de cap a peus, però vull deixar qui ens escolta amb una idea nova i estimulant sobre la qual reflexionar, que no surt als textos, però que ja està totalment connectada. Endavant, soc tot orelles. Pensem en el món actual. Estem malaltissament obsessionats amb arxivar i emmagatzemar-ho absolutament tot en format digital de manera permanent. Totalment. Fotos que mai tornarem a mirar. Això mateix, milions d'articles guardats al núvol. Creiem que retenir les coses per sempre ens farà més savis. Però la filosofia del quart camí suggereix que aquest intent de retenir les coses eternament, en realitat, les buida de sentit. Ostres. O sigui que obsessionar-nos amb guardar el moment ens impedeix viure-lo. Exacte. Podria ser que la sabidoria real només pugui existir si acceptem que ha de ser efímera i viscuda intensament en el moment present, en lloc de ser guardada en un servidor per a l'eternitat. Impressionant. Això realment et fa replantejar la teva relació amb la informació diària. Hem d'acceptar que les coses s'esvaeixen per donar-los valor. Aquesta és la gran paradoxa. Doncs deixarem que aquesta idea ressoni. Ha estat una conversa extraordinària, de veritat. I, com sempre, la recerca no s'atura aquí. Ens retrobem a la propera immersió. Això és De pell fina. Un espai per escoltar en profunditat i mirar el món amb més consciència.